Necessites un cava que agradi a tota la família? Aquests dies no tindràs gaires trobades familiars, no? Doncs busquen un capaç d'enamorar-los a tots. Tasteu l'Eudal, d'Eudal Massana Noia. Són viticultors. Tot el raïm és seu i surt de vinyes cultivades en ecològic. Això li encantarà a la teva cosina, que sempre mira pel medi ambient. És un cava criat entre 18 i 22 mesos al celler, després de 2 anys esperant. El seu moment és ara. Treu-lo en un d'aquells àpats en què no et falti de res. Des de l'aperitiu, Croquetes, foie... passant pel bolovan, l'ànec, els torrons... És fresc i és dels que et neteja tota la boca perquè concentra tota la frescor i l'acidesa d'aquests sols arenosos. Àcid, fresc, em recorda algú de casa i no sé qui. Et recorda a família, que és el que és l'Eudal. Un escumós del Penedès. Escolta, Eudal, per què hi diu filosofia còsmica? Perquè dintre hi ha tot el cosmos.